Nosaltres votem favorablement a la moció perquè mai n'hi ha prou per posar aquests temes de violència sexual sobre la taula. Tanmateix, m'agradaria posar en valor, i crec que toca fer-ho perquè aquest és un espai que es toca fer-ho, la feina que es fa des del Consell Municipal de l'Esport, perquè aquest és un tema que s'ha tractat des del Consell Municipal de l'Esport. El nostre grup s'hi ha posat pesat i crec que el regidor d'Esports podrà corroborar aquestes paraules. Nosaltres hem insistit en que aquest espai aquesta qüestió sigui un tema cabdal, fins al punt que hem insistit perquè en el proper segell de l'esport que es tirarà endavant, que aprofito per recordar-li al regidor d'Esports que anem tard, ja li vaig dir l'altre dia a la reunió del Consell, però li torno a repetir, anem tard, hem de tirar endavant això del segell de l'esport, perquè és en aquest segell de l'esport on aquestes pràctiques quedaran recollides. Les entitats esportives que obtinguin el segell de bronze, plata o or tindran formacions gratuïtes en tots aquests aspectes, els seus entrenadors, els seus formadors. Per tant, com a membre del Consell Municipal de l'Esport, m'agradaria posar en valor la feina que es fa en aquell Consell Municipal de l'Esport i la feina que fa el nostre grup en aquell Consell Municipal de l'Esport, no? Per tant, tirem endavant, votem a fora aquesta moció perquè mai és suficient, però reivindiquem la nostra feina i la feina que fem nosaltres al Consell Municipal de l'Esport. Moltes gràcies. Granollers Primàries.